El Departament d'Interior de la Generalitat ha estat l'escenari de la presentació del llibre L'emocionant adolescència, joves al volant, promogut per la Mutual de Conductors i coescrit per la psicòloga i pedagoga Montserrat Domènech i pel pediatre Eduard Estivill. En l'acte, presidit pel conseller Felip Puig, els autors del llibre han parlat sobre quines han estat les seves motivacions a l'hora d'escriure'l. Creiem que pot ser de molt servei per molts pares i mares que en els moments en què els fills es fan grans es troben davant del problema de com actuar, com posar límits, com consentir, com tolerar algunes actituds d'aquests joves. A més, el doctor Estivill, especialista en el tractament del son, ha recalcat la importància de mantenir uns bons hàbits a l'hora de dormir, també quan s'ha d'agafar el cotxe. Els adolescents tenen una característica, menyspreen el dormir. Per ells dormir és perdre el temps, amb la de coses que hi ha per fer. Davant d'un viatge, qualsevol persona que hagi d'agafar un cotxe, una moto, qualsevol vehicle que necessiti aquella atenció per arribar a lloc, necessita haver dormit el dia abans. A més, si a sobre van de sobrats, això ho sabem, això conduir, això és tan fàcil, ho hem fet tantes vegades amb els videojocs. Es tracta d'un material divulgatiu que pretén de manera molt instructiva reflexionar sobre l'adolescència i aconsellar i ajudar els pares a l'hora d'afrontar conflictes amb els seus fills, prenent com a eix central la seguretat vial. Alguna altra obra best-seller del doctor Estivill ha ensenyat a molta gent a fer dormir els nens. I ara, la Montse i l'Eduard, amb aquest llibret, em sembla que el que fan és despertar els pares. L'adolescència permet als joves accedir més fàcilment a l'ús de vehicles, el que comporta riscos que val la pena preveure, no només com a conductors, sinó també com a passatgers. El manual, del que se'n distribuiran 10.000 còpies, està editat pel Servei Català de Trànsit. El llibre, que s'oferirà principalment als centres d'educació secundària de tot Catalunya, reflexiona sobre l'adolescència i sobre com pot influir aquesta etapa en l'àmbit de la mobilitat. Joan Muñoz, Pompeu Fabra, Televisió, Barcelona.